Bones a tots, avui estem amb l'Specialized Chisel, la bicicleta de muntanya que tinc jo, és aquesta que tinc aquí darrere, i avui us vinc a ensenyar doncs, la bicicleta, curiositats de la bicicleta, la meva opinió en quant a la bicicleta, ja que porto ja algunes carreres fetes amb ella, carreres així de marxes, i alguns entrenos ja així llarguets i tal, i avui us vinc a donar la meva opinió, curiositats de la bici, que hi porto muntat, i una mica tot en general d'aquesta bicicleta. També vinc a respondre algunes de les preguntes que més em feu sovint, que és per què em vaig comprar aquesta bicicleta, per què una rígida i no una doble, així que avui és un vídeo bastant interessant i primer de tot començarem amb la bicicleta. La Chisel vale, és una bicicleta amb quadre d'alumini D'acord, és una bicicleta doncs, bastant bàsica. És una bicicleta per iniciar-te al món de la BTT. Jo la veritat és que m'iniciava en el món de la BTT. Havia tingut una doble, ja una Cannondale Avid Carbon SE. Jo havia tingut aquella bici, era molt endurera. I aquesta vegada he decidit anar a algú doncs, una mica més tècnic, una mica més doncs, um, ràpid, més lleuger. Vale? I amb això us vinc a respondre doncs, la pregunta que a més em feu, que és per què m'he decidit a comprar un Specialized Chisel, i és bàsicament doncs, pel preu, vale? és una bicicleta molt econòmica, em sembla que ara està doncs, a 1.600 euros, nova, a la, a la pàgina web de i és una bicicleta doncs, molt econòmica i que la veritat està molt bé per iniciar-te en el món de la BTT. Com ja us he dit, la bicicleta doncs, compta amb quadre de carbono. Bueno, ara que venga el experto i hablaremos de eso. I atenció als friquis del pes, perquè el quadre pesa uns 1.350 grams, L'angle doncs, de la forquilla, de la direcció, són 68 graus, per als que us agraden més els números, vale? i és un quadre doncs, força lleuger per ser d'alumini, i la veritat que no ho sembla, tu la mires des de lluny i no sembla que sigui una bicicleta d'alumini. Està clar doncs, que el preu és un preu doncs, bastant baix, bastant econòmic, i compta doncs, amb tija d'alumini, també a eh, potència d'alumini, aquesta és una talla M, i compta amb una potència de 70, a eh, manillar també d'alumini, ara mateix no sé quan fa el manillar d'ample, però bueno, si no, doncs també el podríem tallar i deixar-lo a la nostra mida que més ens agradi. La Xisa la ens ve amb una forquilla, una RockShox uh, Judy, és una forquilla bastant bàsica, d'acord, bloqueig per la forquilla, no porta pas uh, bloqueig per manillar, uh, evidentment doncs el preu és el que és. I aviam, sí, és una forquilla que és bastant bàsica, o sigui, si tu la comences a fotre bastant a tralla a la bicicleta, el primer que et demanarà de canviar la bicicleta serà la forquilla, bàsicament. Notaràs molta millora amb una forquilla, menys pes, d'acord, la forquilla et copiarà molt millor el terreny, amb la forquilla s'hi notarà bastant i gent que ha tingut aquesta bicicleta m'ha dit que la forquilla és algo que hi han notat moltíssim. Després, aquestes no són les rodes que venen de sèrie, aquestes són les Speed Earth Extra, són unes rodes que hi vaig posar jo, Uh, col·laboro amb Speedsix, d'acord, i em van enviar aquestes rodes per provar. Són rodes de carbono, la bicicleta doncs, ens ve amb unes rodes d'alumini i amb uns pneumàtics que són Vitoria, si no m'equivoco, amb la línia doncs, així en beix. Després el canvi, d'acord, el canvi ens ve una RAM NX, d'acord, bieles NX. Les bieles són bastant pesades, plat 32, uh, m'han recomanat que si vols baixar bastant de pes i que hi vols notar-hi, ficar un plat 34, d'acord, i fi... canviar el plat, evidentment, i les bieles. Amb això diuen que s'hi nota moltíssim en el tema de pes. La pinyonera és una RAM GX, d'acord? La vaig canviar perquè s'adaptés millor a les rodes i és una GX, baixa algo de pes. D'acord? La cadena és una Rainbow, que encara no l'he provat, la vaig muntar l'altre dia, i queda molt bé així amb aquest tono, vale? Encara em falta engrassar-la i tot, vaig desengrassar inclús les roldanes per deixar-ho ben net després de la carrera. Una altra cosa, doncs, bastant interessant i que hi ha gent, doncs, que també m'ha preguntat per Instagram, és el tema dels pedals. Com esteu veient, jo no porto un Shimano ni, ni uns Wahoo, porto uns Crank Brothers. Són aquests que tinc aquí. Hi ha bastanta gent que els ha criticat, de... són, que... són pedals que són difícils de descalar. Això és cert, és algo difícil de descalar, he tingut algunes caigudes per culpa d'això. Però són uns pedals que m'agraden molt visualment, com es veuen, d'acord? O sigui, m'encanten, a més aquests en concret porten la molla vermella i en conjunt amb la bici m'hi encanten i el Shimano els porta molta gent i visualment no m'acaben d'agradar. I vaig dir, provaré aquests, tot i que aquests tenen un manteniment uh, més elevat que un Shimano, per exemple, són pedals que els has de mantenir bastant millor, s'han d'obrir, s'han de canviar coixinets i tot, però bueno, això també forma part doncs, al final d'una bicicleta, no? el manteniment, a mi m'encanta, m'encanta entretenir-me, desmuntar les peces, que és el que vaig fer ara fa uns dies amb el canvi, d'acord? Vaig, des vaig el canvi, vaig desmuntar roldanes, vaig desmuntar cadena per canviar-la, evidentment, i vaig aprofitar i ho vaig netejar tot, el canvi, i deixar-lo ben net. Això també, al final, forma part doncs, de la bicicleta. Portar un bon manteniment de la bicicleta també t'ajudarà que la bicicleta vagi molt més fluida i al final, doncs, hosti, sigui millor per tu amb la pròpia bici, no? Tema de portar el GPS a la bicicleta, jo el porto d'aquesta manera. El suport del GPS, jo porto aquest d'aquí, que el vaig comprar per Amazon, d'acord? Va doncs, lligat aquí a la potència, diguéssim, a sobre, i va doncs, aquí dalt. La veritat és que m'agrada bastant el que anava aquí davant, el típic suport de Garmin que va agafat aquí i te te'l deixa aquí davant, no m'agradava gens. Aquest sí que m'agradava estar aquí més centrat, tens doncs, tota aquesta banda doncs, lliure per si t'has de moure o alguna cosa. però bàsicament aquest era el que m'agradava més visualment i funcionalment, i estic super content, a Amazon crec que hi és després de punys els vaig canviar, els especialitzats que portava eren molt durs i vaig ficar aquest odi de silicona, els vaig comprar de segona mà d'un noi aquí al meu poble i són molt tous, la veritat, va molt bé, venia amb els taps i tot i hosti, són molt tous i hi he notat molt una cosa que també m'han dit, d'acord, que també hi notaré molt amb aquesta bici m'ho ha dit eh, el mecànic de la botiga on la porto és que posi un manillar de carbono la veritat és que ja he notat molt ell, eh, es fa com més tou la, la bicicleta, no? flexa una mica més el manillar, absorbeix una mica més les vibracions del manillar i s'hi nota molt amb un manillar de carbono. Els frens, com ja us he dit, són uns level vale, de RAM, és la gamma més bàsica de frens, no és tan malament, però sí que els frens estaria bé doncs, ficar-hi algo millor, un Shimano XT, alguna cosa doncs, que freni bastant millor que aquests, perquè aviam, no és tan malament per iniciar-te, però bueno, quan comences a fer trams així més tècnics i tal, que els frens comencen a ser bastant vitals, doncs estaria bé portar alguna cosa una mica més bo i més fiable. Són frens hidràulics, dos pistons, com tots els altres, la veritat. I aquí, com podeu veure, doncs, hi ha una marca ja feta per mi de caure, vale? això la veritat és que, no sé, podria ficar alguna pegatina, alguna cosa, algun adhesiu, però és que va ser amb el manillar, amb la maneta, suposo que deuria ser aquesta banda d'aquí, em va tocar aquí. I la veritat, em molesta bastant tenir això aquí. Seient, porta un Specialized Power, la veritat, ja el tinc rebentat d'una caiguda, però bueno, va molt bé, és un seient que va molt bé, el porto també amb la de carretera i estic molt content amb ell. Després aquí portem doncs, la tija del sillín, que és d'alumini, que evidentment doncs, hi podríem ficar una tija telescòpica, i la bicicleta seria molt més àgil per baixar. Això ja m'ho han dit moltíssima gent, però bueno, de moment així la veritat és que està bastant bé i sí, si sí, mai puc hi ficaré una telescòpica però evidentment doncs, són calés que has d'anar ficant i ficant i són moltes coses i poc a poc bé, per què vaig comprar la Chisel i no una doble? aviam, amb això us seré jo, jo us seré molt sincer, d'acord? jo vaig comprar aquesta bicicleta pel preu vull dir, és més, aquesta bicicleta em va sortir a 1.200 euros ¿vale? perquè especialatge ets a l'estrella o no sé què m'ho ha dit el Patxi i vaig dir, no m'ho vaig ni pensar, vaig dir, hòstia, doncs pues, en vull una, 1.200, ara mateix els tinc i pam, la compro i ja està, fora, saps? I ja tinc una BTT, que és el que em feia falta, tenir una BTT per gravar contingut de BTT i, i també, doncs, fer BTT i carretera i combinar-m'ho, tot i que la carretera em té molt enganxat i em costa molt, doncs, en començar amb la BTT, però Bueno, a poc a poc anem començant, anem agafant doncs, més hàbits amb la BTT, anem millorant la tècnica, sobretot, que és molt important, però bàsicament el motiu per haver comprat una rígida i no una doble són els calés. I és que si hagués volgut una doble amb característiques, doncs, eh, poder similars, o amb components normals se m'hagués anat la cosa de 3.000, 4.000 euros molt fàcilment o 2.500. I com que no els tenia i no em volia agafar un crèdit per comprar una bicicleta, doncs vaig dir no la compraré de moment una doble, em compraré una rígida i crec que també està molt bé comprar una rígida. Bé, al comprar la rígida hi ha una cosa que m'agrada molt i és que la rígida t'obliga a aprendre tècnica. O clar, amb la doble, si a sobre hi portes tija telescòpica és que baixes per tot arreu, quasi bé sense saber-ne. Però amb una rígida sense tija telescòpica, per collons has d'aprendre. O sigui, és una que m'agrada molt perquè jo vaig anar a la Transcurriols amb, el meu, amb un col·lega meu i ell portava una doble amb tija telescòpica. I jo baixava pels mateixos llocs que baixa ell. I jo no sóc cap pro, no sóc ningú que se li vengui superbé la BTT, i la veritat és que ell m'ho deia, diu, hòstia, és que estàs baixant superbé i tal, i la veritat m'agrada molt practicar amb la BTT, i si el dia de demà m'arriba l'opció de tenir una doble amb tija telescòpica, imagineu vos la tècnica que tindré. La veritat és que és una que m'agrada molt, practicar la tècnica amb aquesta bici, i va molt bé, la veritat. Vale, una altra cosa que m'he deixat de comentar-vos és la combinació de pneumàtics que porto amb aquesta bicicleta. Porto un pneumàtic diferent, tant a davant com a darrere. Ara us els ensenyo. De pneumàtics porto els Maxis, vale? porto l'Arden Race a davant, vale? el 2.2, aquest el porto a davant, i després a darrere porto l'Icon, també de Maxis, d'acord? També de 2.2. Aquest és un pneumàtic doncs, més rodador, no porta tant taco. Ara us ensenyaré el de davant i veureu la diferència. Això és un pneumàtic una mica més rodador, d'acord? Més per rodar. I després, el de davant, vale, porta aquest taco una mica més lateral que fa que t'ajuda a direccionar la roda. Uh, ja us he dit que jo, tècnicament, no sóc gaire bo, però és això, bàsicament, l'explicació que em van donar a l'hora de comprar-los és que aquest porta aquest taco una mica més lateral per ajudar-te a direccionar i el de darrere és més rodador, d'acord? Perquè aviam, ara que faig sombra, i el de darrere és més rodador, d'acord? I ja per despedir el vídeo de la Xisa, us diré el proper dorsal que tinc per la BTT, i és que és l'Orbea Monegros, 108 o 107 quilòmetres, d'acord? Per pista pel desert de Monegros, el 27 d'abril, uh, és una carrera bastant rodadora, no sé si la faré amb aquesta bici o amb una altra, això ja us ho aniré informant, però de moment és amb aquesta, d'acord? Uh, això ja us ho diré més endavant. Però de moment, el proper dorsal amb BTT serà aquest, Orbea Monegros 2024, d'aquí 58 dies, uh, és perquè ho, bàsicament ho he mirat a la pàgina web, i 108 quilòmetres, una cosa així, mil i alguna de desnivell, és una carrera bastant rodadora, em sembla que és tot pista, i una carrera molt guapa, en tinc moltes ganes. Uh, serà paisatge completament diferent del que estic acostumat aquí i bueno, serà un paisatge una mica similar a quan vaig baixar a Orihuela a veure el José María López, una mica serà aquell, espècie de, aquell tipus de paisatge, crec jo, però en tinc moltes ganes de fer aquest repte, perquè la veritat és, és una cosa complicadilla, eh? 108 km en BTT, t'has d'estar 4, 5 hores o 6 aquí sobre la bicicleta. Però bueno, espero que us hagi agradat el vídeo, apoyeu-lo amb el botó de like, i si voleu més vídeos de la BTT o ensenyant-vos les bicicletes, deixeu un like i seguiu-me. Ciao.